Mi abuelo fue un llaurón, mi abuelo fue un llaurón. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat, prometen ser adults. Bon dia, bona vesprada, gent de ràdio. Avui parlarem de com es fa una cervesa o un vi sense alcohol. Aquest capítol ha pogut ser escrit gràcies al treball de David Bean i Andrew Greenhill, investigadors universitaris a Austràlia. Com, gràcies a la microbiologia, es conserven els gustos de les begudes al mateix temps que s'elimina l'alcohol. Com ja hem tractat en capítols anteriors, l'alcool del vi o de la cervesa s'obté par la fermentació del sucre present en el mos de raïm per part de microorganismes anomenats llevats. A més de la producció d'etanol, la fermentació també comporta la producció d'altres molècules que participen en la sabor del producte final. El procés de fermentació és, per tant, d'una part integral del sabor de la cervesa i del vi. No es pot prescindir d'ell per fabricar begudes amb baixa gradació alcohòlica o sense alcohol. Entre el suc de raïm no fermentat i el vi, no és només la presència d'alcohol la que crea el perfil aromàtic de la beguda. Així, la producció de la majoria dels vins i de les cerveses sense alcohol comença amb el procés de fermentació natural, després del qual l'alcohol s'elimina amb diferents tècniques. Les dues mètodes més comuns per a produir cervesa i vins sense alcohol són la filtració i la destil·lació. Aquests dos sistemes són tecnològicament avançats i costosos, de manera que normalment només són utilitzats per grans productors. En el cas de la filtració per membrana, i més concretament d'una tècnica anomenada osmosi inversa, el vi o la cervesa són bombejats sota pressió a través de filtres amb forats tan xicotets que separen els compostos segons la seva grandària molecular. Les molècules relativament xicotetes, com l'aigua i l'etanol, passen al través, però no les altres. L'aigua es va afegint contínuament a la mescla dels compostos aromàtics de mida més gran per a reconstituir el líquid. Aquest procés continua fins que tot l'etanol hagi sigut eliminat. Un altre procés és la destil·lació, en la qual els compostos es separen segons la seva temperatura d'ebullició. La destil·lació, per tant, requereix calor, i la calor modifica el sabor de la cervesa i del vi, la qual cosa dona un producte menys semblant a l'original. Per a eliminar l'impacte sobre el sabor, la destil·lació utilitzada per a fabricar productes sense alcohol es realitza a molt baixa pressió i sota buit. En aquestes condicions, l'etanol pot ser eliminat al voltant de 35-40 graus, enfront del 80 a pressió atmosfèrica. Aquest fenomen es basa en el mateix principi que explica per què l'aigua bull a una temperatura més baixa en altitud que al nivell del mar. És difícil fabricar una cervesa o un vi amb baixa graduació alcohòlica o sense alcohol que tinga exactament el mateix gust que els seus equivalents amb una alta graduació alcohòlica. En efecte, l'etanol contribueix al perfil aromàtic de les begudes alcohòliques.
és més evident en el vi, generalment al voltant de 13% d'alcool, que en la cervesa, que és al voltant del 5%. L'eliminació de l'etanol i de l'aigua també comporta l'eliminació de molècules de mida petita i de compostos volàtils, productes químics que es vaporitzen en condicions atmosfèriques normals. Encara que els fabricants fan tot el possible per reintegrar-los en el producte final. Avui, les begudes sense alcohol són cada vegada més populars, però com hem vist, és impossible obtenir-les de manera natural. És poc probable poder gaudir algun dia d'un vi natural sense alcohol. Seleccionant els ceps i anticipant els veremes, es pot produir un vi amb menys de 10 graus sense prejudiciar el sabor, però, com sempre, serà el consumidor qui tindrà l'última paraula. Ara escoltem el nostre amic Paco Teuler, distribuïdor de vins naturals a Polop. Ens dirà què pensa dels vins sense alcohol. Hola, estimat Jerome. Parlant sobre els vins sense alcohol, el vi té que dur, o té alcohol, si no seria un mosto, clar està. Bueno, també n'hi ha vins sense alcohol, però això no és lo natural. Lo natural és que de manera natural, si fem un mosto, els llevats estan en l'aire i els llevats actuen sobre el mosto i el mosto es converteix en vi. Sí que és cert que en la viticultura, inclús en la tradicional, trobem vins en molt baixa graduació. Sobretot als puestos on més, així al Mediterrani, on més calor fa, ahí és on es trobem. Tenim per exemple, tenim un viticultor que és l'Eduard Pie, que ha fet tradicionalment, sempre en sa casa, els vins en una molt baixa graduació. Però només ell té la capacitat de fermentar el raïm un poc verd, perquè, clar, quan menys sucre té el raïm, menys sucre i menys alcohol té el vi. Això no passa sempre, com ara veurem, perquè, per exemple, els vins secs d'Eduard Pie solen tindre 10, 11 graus, una coseta així. També, per exemple, Cati Ribot a Mallorca, les seues malvàcies, l'Escurçat, el Giró Ros, són vins que rara volta boten de 11 graus. Tornant a Sicus, de l'Eduard, Eduard té un vi que estarà sobre 4, 5, 6 graus, que es diu Acidity Lovers, per als amants de l'àcid. Ahí qui dona l'estructura d'estabilitat són els àcids, també els taninos. És un vi que aguanta molt de temps i, a més, quan més temps passa, millor. Dona prioritat a l'estructura àcida de la fruita més que a sucres, correcte, per a fer el vi. En quant a lo que dèiem antes de la relació entre sucre i alcohol, sucre o fructosa i alcohol, no sempre és correlativa, perquè, per exemple, els vins naturals, a base de concentració, sé que poden secar el raïm directament damunt de la parra, o es pot secar baix d'un canyís, o es pot fer una concentració del mosto en foc, mil coses, per a que n'hi hagi més relació de sucres que d'aigua, per parlar mal i pronte. Aleshores, en aquestes concentracions tan altes, els llevats no estan còmodes i no actuen de forma tan abrupta com si tingueren menys sucre. Arranquen la fermentació, s'aparen, en alguns casos extrems estan fins un any fent això. N'hi ha que tindres anys gelat perquè tu t'arrimes a la tina, i això n'hi ha voltes que o la modena o la vinagre i la paciència es diu s'arreglarà i s'arregla. I aleshores els vins dolços naturals normalment no solen entrar unes graduacions més altes que 8 graus, 7 graus, perquè ahí estan els llevats que no aconsegueixen arrencar del tot. Bueno, no sé si vos ajuda de algo o algo, però una abraçada.